Vale, us explicaré una mica a l'objectiu d'avui, el que buscarem amb la classe d'avui, que serà una classe d'una horeta, més o menys, i farem, sobretot, estabilitat de la columna i estabilitat del maluc, vale? Quan parlo d'estabilitat, parlo de no intentar mantenir sempre la mateixa posició, una posició neutra. Intentar no modificar ni columna, ni en aquest cas, el maluc, vale? Però això, durant la classe d'avui ja ho anirem veient tots. Vale, anem a començar. Només necessitem una marfa, una esterilla, vale? I el terra. I a nosaltres per moure'ns. Vale? De moment ens estirem de panxa en l'aire. Tots estiradets en el terra, panxa en l'aire. Si no se'm veu massa bé o no se'm sent, aneu dient, eh? No podré anar veient tota l'estona els comentaris, però a mesura que pugui ho aniré fent. Vale, de moment, tots estiradets. Epa, aquí. De panxa en l'aire. Genolls flexionats. Més o menys, els talons no massa separats del cos. Vale? I ara començo a portar una cama flexionada cap amunt, després l'altra, i l'agafo amb les dues mans. Vale? I vaig portant un genoll en direcció als peus, un genoll en direcció al cap. Vale? Des d'aquesta posició, el que vull que observem és com està la nostra esquena en contacte amb el terra. I hauríem d'intentar sempre mantenir aquesta posició. Sobretot notareu que el que més es vol moure és la zona lumbar, aquesta zona d'aquí. Intenta que es mantingui tota l'estona a la mateixa posició. Molt bé. Anem escalfant una miqueta. I ara, ens quedarem amb una cama a 90 graus a l'altre, ahí a l'aire, i l'altre peu anirà a terra. Des d'aquí col·locarem la punta del peu. Amb les mans al costat del cos, porto la punta del peu a tocar el terra i pujo amunt. I anem fent aquí tota l'estona. Llavors, fixa't amb la teva columna, el que acabem de dir abans, que no es mobilitzi. I en aquest exercici també podràs fixar-te amb els teus malucs. Pots col·locar les mans a sobre dels malucs i notaràs si et puja o no et puja. Intentar que es mantingui també a la mateixa posició. Pujo a dalt i baixo. Un error molt freqüent també és anar flexionant el genoll. El genoll es manté a la mateixa posició i l'únic que faig és la mobilitat des del maluc. Aquí. Molt bé. De moment no pensis massa en la respiració, ara de moment no és molt important. Molt bé. Dues repeticions més, ja sé que comença a cansar això, molt bé, i una. Ens quedem amb el peu a terra. Canvi de cama, anem a 90 graus, primer de tot, punta del peu, i començo a portar la punta del peu al terra i a pujar amunt. I segueix-te fixant amb la teva columna, amb el teu maluc. Molt bé. Sobretot aquesta part lumbar, que no variï massa. Si pot ser que no variï gens. Vinga, va. 6 repeticions més. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Vale. Et quedes amb la cama dalt i ara, quan baixis aquesta cama, pujaràs la contrària. Una mica més complicat. Molt bé. Vas fent el mateix. Intenta mantenir a 90 graus el genoll respecte a la teva tíbia i respecte al teu maluc, eh? I seguim aquí. Si ja t'ha quedat clar el del maluc, pots col·locar les mans al terra. Molt bé. I ara li donarem una mica més de dificultat. Si notes que t'estabilitzes bé, perfecte. Doncs dona-li una mica més de velocitat. Aquí. Ara costa una miqueta més mantenir aquesta posició. Vinga, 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 vinga. Que ja acabem, més ràpid, més ràpid, més ràpid, més ràpid. 3, 2, 1. Vale, de
descanso els dos peus a terra. Ara, fixa't en la respiració. Anirem amb els dos genolls cap amunt, vale? Cap a dalt i cap a baix. Llavors, al pujar les cames, inhalaràs. A l'exhalar, baixaràs les cames. Inhala. Exhala. Inhalo amunt. Exhalo a baix. I segueix pensant en l'estabilitat de la columna. Sobretot en aquest exercici, les lumbars intentaran arquejar l'esquena, la columna. Intenta mantenir-te. Ai. Exhalo a baix, inhalo el pujar. Exhalo, inhala. Bravo. Dues últimes repeticions. I una més. Vale, ens quedem amb les dues cames a terra un moment per descansar. I ara canviarem una mica la respiració, vale? Ho farem a l'inrevés perquè ens costi més mantenir la columna. Si ja et costava mantenir-la, queda't amb la mateixa respiració. Així que, si et costava, exhala per pujar, perdoneu, inhala per pujar, exhala per baixar. Vale? Aquest és el que estàvem fent fins ara. Ara, el que vull que fem és... Exhalo i inhalo al baixar les cames. Exhalo al pujar. Inhalo al baixar-les. Exhalo. Inhalo. Exhalo amunt. Inhalo. I ara notaràs, segurament, la gran majoria notareu que és un pèl més complicat mantenir tota la columna en el terra. Sobretot la part lumbar. Molt bé. Va, sis últimes. Una, dues, tres, quatre, cinc i la última, sis. Molt bé. Col·loca els dos peus a terra. Des d'aquí, el que farem és, amb un braç el portarem a l'alçada de l'espatlla, aquesta és l'alçada de l'espatlla, inhalo, a l'exhalar baixo el braç. I vaig portant el braç cap amunt i a baix. Com l'objectiu d'avui és pensar en la nostra columna, seguirem pensant en la nostra columna. No variarà. Ara, a la següent repetició portaràs la mà per darrere del cap. Ep, i baixo. Ves pensant, segueix amb la columna. Intenta no modificar la posició. Inhala, exhala. Inhalo al pujar, exhalo al baixar. Inhala amunt, exhala baix. Inhalo, exhalo. Molt bé. Una més i et quedes amb el braç al costat del cos. Puja al contrari fins a l'alçada de l'espatlla. Baixo. Inhalo amunt, exhalo i baixo. Molt bé. Llavors, pensa que la teva columna, imagina't que està congelada, vale? Que no es pot moure per res. Encara que mobilitzis altres parts del cos, aquesta part d'aquí, darrere, està congelada, així que no es mou. Ara, la següent, porto la mà per darrere del cap. Exhalo a baix. Inhalo, pujo amunt. Exhala i baixa. Seguim aquí. Dues més. Una. I dues. Ara, quan baixis aquest braç, puja al contrari, el mateix que hem fet amb les cames. Un pèl més difícil d'estabilitzar. Seguim aquí. Ara, és igual com portis la respiració, com puguis o com et vagi bé. Ves-li donant una mica més de velocitat aquí. Dos. Vale. Vinga, va. Progressivament anirem una mica més ràpid. I més ràpid. Vinga, va, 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 va. Màxima velocitat. Aguanto, aguanto. 3, 2, 1. Descanso. Vaig amb els dos braços al prop del cos. Ara inhalo, porto els dos braços per darrere del cap. Exhalo i baixo.
Inhala. Exhala, baix. Igual que l'exercici de les cames, ara el que passa quan portem els braços cap endarrere és que la lumbar es voldrà desenganxar del terra. Seguim sense que passi això, eh? Inhalo, exhalo. Anem controlant. Inhalo amunt, exhalo i baixo. Amunt, a baix. Amunt, a baix. I una més. I porto els dos braços a prop del cos. Molt bé, enganxats a terra. Vale, ara, torno a elevar un genoll, 90 graus respecte a maluc, respecte a la tíbia, ara eleva al contrari. I aquestes dues cames, els dos genolls i els talons, estaran ben enganxats, vale? No hi haurà ni un paper que passi per aquí. Llavors, ara, obre una mica més els braços cap al lateral, i ara el que faràs és portar els dos genolls cap a un costat, tornes al centre i vas cap a l'altre. Torno. La respiració, exhala quan vagis cap a un costat, inhala al tornar al centre, exhalo a l'altre, inhala. Llavors, cada vegada que vagis cap a un costat, no pensaràs que els genolls vagin cap al costat, sinó has d'imaginar-te que és el maluc que fa força cap amunt, vale? És el maluc que t'ajuda a portar els genolls a dalt. Dues últimes i tornes al centre. Ara portaràs una mica, molt poc el moviment, portes els genolls cap a un costat i cap a l'altre, però ara el moviment és més petitó encara. I ara el que busco és estabilitzar la nostra columna una altra vegada. Intenta que no variï i només es mobilitzi la part del maluc. Ai. Dues últimes repeticions. Una. I dos. Perfecte. Baixo les dues cames al terra. Estan en contacte, eh? Els dos peus. Ara, entrellaço les meves mans i les col·loco per darrere del cap, en l'occipital. I els colzes estaran una mica tancadets. No oberts del tot, sinó tancats i, si podem, traccionats cap endarrere. Vale? Anem a fer un exercici d'estabilitat de la columna, però amb flexió de columna. Que la flexió és arrodonir la columna, vale? Llavors, inhalo des del terra, a l'exhalar, pujo amunt. Molt bé. Aquí hauríem de mantenir aquesta posició. Ara inhala i baixa. Exhalo, pujo. Aguanta posició. Inhala al baixar. Exhala amunt. Inhala baix. I una repetició més, et quedaràs amunt. No cal que pugis molt. Ara el que faràs és estiro els braços sense modificar la posició de la columna, t'agafaràs per sota dels genolls i ara, amb l'ajuda dels teus braços, pujaràs una mica més. Des d'aquí, sense baixar la columna, porta els braços darrere del cap i ara sí que pots començar a baixar, baixar, baixar. Inhala, exhala i puja amunt. Inhala, porto braços per sota dels genolls. Exhalo, pujo una mica més. Inhala. I exhala per baixar. Agafo aire al terra. Exhalo a poc a poc. Deixo anar les mans. Mantingues la posició. Flexiona els colzes, puja una mica. Porta mans al cap. I baixa una altra vegada. Inhala. Exhala, puja amunt. Separo braços. Pujo una miqueta més. Mans per darrere el cap. Exhalo i vaig baixant. Inhala. Exhalo amunt. Porto mans per sota. Molt bé. Farem una més. Inhalo. Exhalo per pujar. Mantinc posició.
puja una miqueta més, porta braços per darrere i baixo a baix. Molt bé. Ara, vés a portar els braços al costat del cap. El pròxim exercici serà molt similar. Farem flexió de la nostra columna, sobretot de la part dorsal, vale? I mantindrem aquesta posició aquí dalt, des d'aquí. Ara estiro els braços i col·loco els dos genolls flexionats. Aquest és el nivell 1, vale? Comença a inhalar 5 vegades seguides, exhalar 5 vegades seguides mentre mobilitzes els braços de dalt a baix. I mantens en aquesta posició. Si és molt fàcil, pots estirar les cames i mantenir-te en aquí. Intenta que la teva columna no baixi, mantenir-te aquí. Vinga. 20 més. 10 últimes. I a poc anem baixant. Vale. Descansem una mica, m'apropo els genolls al cos i m'abraço, relaxem-nos una miqueta. Pots portar el pes un costat a l'altre per relaxar més l'esquena. Molt bé. Vale. A poc anirem sortint d'aquesta posició i ens col·locarem en quadrupèdia. A veure que col·leco això millor. Ara suposo que em veureu bé. Vale. Des d'aquí, posició inicial. Intentarem que les mans estiguin a l'alçada de l'espatlla, ni més lluny ni més a prop, sinó a l'alçada de l'espatlla. Igual que en les nostres cames, que estaran a l'alçada del nostre maluc. Vale? I ara, començo a portar el pes endavant, el pes enrere, sense modificar la posició de l'esquena. No comencem a arrodonir ni a extendre la columna, eh? Ens mantenim aquí. I ves pensant cap on va més pes, quan vaig endavant i quan vaig enrere o on porto el pes. Vale? Quan vaig endavant notareu que els canells suporten més pes. Quan vaig enrere són els genolls i les tíbies que suporten més pes. Ara, et mantindràs en una posició que hi hagi el 25% del pes a cada extremitat, vale? O sigui que estigui igualat el pes, tant per davant com per darrere. I des d'aquí, el que faràs és portar un genoll cap endarrere, arrossegant pel terra, i quan no puguis més, estiro la cama, porto la cama cap amunt. I baixo. Vale. Anem fent, eh? Així veureu millor com s'arrossega i puja. Arrossego, pujo amunt i baixo. Vale. Aquí, el mateix. Pensa'm que no fer aquesta extensió de columna al pujar. L'esquena no hauria de fer això que estic fent jo ara. S'hauria de mantenir aquí. Vale. Una altra cosa que us podeu fixar també és amb el maluc. El pujar que no roti. Vale. Ho estic exagerant, però segurament alguns de vosaltres us passa. Intenteu que no passi tot això. Exhalo quan pujo la cama i inhalo al baixar. Exhalo i inhalo. Exhala molt. Inhala baix. Una més. Molt bé. I canviarem de cama. Anem amb l'altra. Inhala des del terra, exhalo per pujar. Arrossego, arrossego, pujo amunt. Inhala al baixar. Exhalo i pujo. Segueix pensant en l'estabilitat de columna, que no variï per res. I una recomanació, si us comenceu a cansar dels canells, sobretot, podeu portar el pes una mica més endarrere i no us cansareu tant, vale? Ara segurament no ho notareu, però com estarem una estona en aquesta posició, doncs pot ser que us ho noteu. Vale. Dues repeticions més.
Va, que ja són les últimes. Una. I dues. Va. Deixes els dos genolls a terra. I ara anem amb els braços al mateix. Portaràs el braç arrossegant pel terra i pujaràs fins a l'alçada del cap. I baixo. Arrossego. Pujo amunt. Molt bé. Ara notaràs que l'esquena li costa de mobilitzar, eh? Però intenta igualment estabilitzar aquí. Molt bé. Ara la següent. Quan portis el braç endavant, porta la cama contrària cap amunt. Baixo a baix. Amunt. I baixo. Exhala per pujar. I inhala per baixar. Exhala. Inhala. Exhalo amunt. Inhalo baix. I una més. Vale, queda't a baix. Anem amb l'altre braç. Arrossego pel terra i pujo fins a l'alçada del cap o fins on pugui. Exhalo amunt. Inhalo al baix. Exhalo. Inhalo. A la següent repetició anem amb la cama també, eh? Cama contrària. Pujo braç, pujo cama. I baixo. Exhalo amunt. Inhalo al baixar. Exhalo. Inhalo. Seguim no modificant l'esquena, eh? Ai. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Inhalo. I una més. Vale. Ara anirem canviant cada vegada, però ara canviarem la respiració. Així que, quan porti el braç i les cames cap amunt, inhalaràs. Exhala per baixar. I ves canviant cada vegada de braç i de cama. Inhalo amunt. Exhalo a baix. Inhala. Exhala. Ara, en teoria, no sé si us ho notareu o no, però és més complicat mantenir aquesta estabilitat de la columna. Perquè al inhalar, el que buscarà el teu cos és fer aquesta extensió. Intenta que no passi. Inhalo. Exhalo. Inhalo amunt. Exhalo baix. Inhala. Exhalo. Una més a cada costat. Vale. I anem a portar el nostre pes en els nostres talons per descansar les mans una mica, estiro les mans endavant i arrodoneixo la meva columna. Aguanto aquí dues respiracions, aprofito per beure una mica d'aigua, jo. Vale. Ens anem col·locant a la quadrupèdia una altra vegada. I des d'aquí el que farem és estiro les cames endarrere perquè ens col·locarem en una planxa. Intentem que el maluc no estigui per sota, vale? Que estigui ben alineat, ni tampoc a dalt. Vale? Estiguin alineats els meus turmells amb la meva esquena, sigui una línia recta. Vale? Des d'aquí intento elevar una cama amunt i baixo. Vaig amb l'altra, vaig canviant cada vegada de cama. I el que vull que pensis és que el teu maluc no et roti cada vegada que pugis una cama. Vale? Ho estic exagerant molt, però intenta mantenir-te aquí. Molt bé. Li pots donar una miqueta de velocitat, si vols. Molt bé. Tres últimes, una, dues, tres. Et mantens en aquesta posició. Des d'aquí intento flexionar els colzes i baixo, mantenint l'esquena recta. Intento no fer coses així per baixar, vale? Ni per pujar, ni al revés. Així. Vale? Mantinc l'esquena recta, baixo, amunt. Molt bé.
Baixo, va. Alba. Vinga, vinga, vinga. Ja sé què costen aquests exercicis. 8 més. Una. Amunt. Dues. Amunt. 3. 4. 5. 6. Dues més, dues més. Una. I dues. Vale. Descanso un moment, una altra vegada. Porto el pes per darrere. I em quedo aquí. Vale. Ara em canviaré jo de posició, però perquè ho veieu millor no cal que canvieu, vosaltres. Ens col·loquem de genolls a terra. Vale, aquí. Així. Els genolls no estaran massa separats, vale? No els portem cap aquí, sinó a l'alçada del nostre maluc, que és aquí on s'inserta el nostre maluc. Ep. I ara pujo, Mantenim aquesta posició. Des d'aquí portarem els braços més o menys estirats en creu, però que jo els pugui veure amb la meva mirada. Des d'aquí, inhalo des del centre, a l'exhalar, rotaràs cap a un costat. Inhales i tornes. Ens hem d'imaginar que som com un cargol, vale? Que estem col·locant a la paret, vale? La nostra columna és com un cargol que rota, vale? Però no modifica la posició de la columna. Només rotem. Exhalo, inhalo, torna. Exhala, inhala. Al final del moviment, a l'exhalar aquí, intentaràs anar a mirar una mica la mà. O sigui que el teu cap també rotarà. I vaig a mirar la meva mà. Torno al centre. Exhala. Inhala. Exhalo. Inhalo. Molt bé. Dues més, una a cada costat. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Vale, torno a canviar de posició jo, no cal que ho facis. Ara no em veureu al cap, és que no tinc massa espai aquí, o sigui que m'haureu de perdonar. Llavors, haurem de mantenir aquesta posició recta, vale? Som completament un pal. I l'únic que es mourà és el nostre genoll que farà la flexió. Des d'aquí, amb els braços a prop del cos, o si vols, a sobre de l'espatlla, el que faràs és flexionar només els genolls per baixar cap enrere, fins on puguis, eh? Que aquest exercici és dur, així que cuidado. Fins on baixem. Llavors, errors comuns són baixar flexionant el nostre maluc. Vale? Aquest és un. Això no ho hem de fer. Si ens costa molt l'exercici, ens pot ajudar, a fer això. Però si no, intentem mantenir-nos ben recte. I l'altre error comú és, fixeu-vos en l'esquena, no arquejar quan baixo. Vale? Veieu que jo ara estic arquejant, intentem que no passi, mantenim rectes aquí. Vinga, que ja sé que comença a cansar. 8 últimes. Una. Amunt. Dues. 3. Bé. 4. 5. 6. 7. I una més. 8. Vale. A poc ens anirem col·locant de costat, estirats de costat. Epa. Vale, primer, posició inicial. El colze està en contacte amb el terra, però estarà per darrere, una mica per darrere de la vostra espatlla, de les vostres aixelles. I no estarem aquí de campo i playa, sinó que les costelles estaran separades del nostre colze, vale? En aquesta posició. Ara, posició de les cames. Ep. Que estiguin més o menys alineades amb el nostre tronc. La cama de baix la pots portar una mica més per davant, per estabilitzar-te millor. I aquest braç per davant del cos.
Intenta que hi hagi sempre el mateix pes en aquest braç, que no canvi gens el pes. I ara, elevo la cama amunt i baixo. Eleva i baixa. Molt bé. Intenta pressionar amb aquest braç contra el terra. Amunt. I no et relaxis, que segur que algú ja està així. Aquí. Amunt, a baix. Vale. Ens quedarem amb la cama elevada i portarem la cama endavant fent flex, punta per portar-la enrere. Flex endavant, punta enrere. Vale. I vaig pensant en l'estabilitat de la columna. Intento que quan vaig endavant no fer extensió i quan vaig enrere al revés. Quan vaig endavant no fer flexió de columna, quan vaig enrere no fer extensió. Vale? Mantenir-ho aquí. Anem fent, eh? No s'hi val descansar. Vale. Dues últimes. Una. I dues. Vale. Ara descanso una cama sobre de l'altra. Col·locaràs el peu en punta i aniràs arrossegant fins al genoll. Des d'aquí estiro i baixo amb la cama recta. Pujo amb peus en punta, estira genoll, baixo a baix. Flexiono genoll, estiro i baixo. Molt bé. Si algú sentiu un clec-clec en aquí, igual us ajuda a fer una mica de rotació externa de la cama. Vale? Que el genoll vagi una mica cap a la paret de darrere. Vinga. I una més. Ep. Vale. Anem a caminar a costat. Ep. Vale, recordo, posició inicial. El colze a l'alçada de l'espatlla, però una mica per darrere. I el braç de davant estarà fent força. Sempre el mateix pes en aquest braç d'aquí. Començo a elevar la cama i a baixar-la. Una altra cosa, eh? Recorda't de les costelles. Estan allunyades, no estem relaxats. Aquí. I la mirada pot anar centrada, eh? No cal que estiguem aquí tampoc. Vale. I una més, ens quedem amb la cama dalt. Des d'aquí, porto la cama endavant, fem flex, punta per tornar. Flex endavant, punta i tornes. Flex, punta, flex, punta. I ves pensant en tota la teva columna. Ja sé que això crema una miqueta, però aguantem, aguantem. Dues últimes, no relaxis la posició. Costelles separades. Vale. I relaxo la cama. Ara, des d'aquí, porto el peu en punta i arrossego el peu fins a arribar més o menys a l'alçada del genoll. Estiro i baixo en flex. Punta per pujar. Estira, baixa en flex. Pujo, flex per baixar, molt bé. Vaig aguantant aquí. Ja queda paquet. Una més. Vale, descansem. Ara, ens col·locarem a la posició de sirena. A veure, o de Z. Hi ha gent que ho coneix per Z o per sirena. El que hauríem d'intentar mantenir és alineat el genoll del costat amb el genoll de davant. Vale? Com si fos una línia recta amb la nostra tíbia també. Vale? La nostra tíbia fa una mica de C, però intentem que estigui el més recta possible. Vale. Des d'aquí, anem a fer mobilitat del maluc. Ara, pots recolzar els braços per darrere.
si t'és més fàcil. I sense moure la posició dels peus, els peus no els mouràs de lloc, vale? El que has de fer és pujar els genolls cap amunt i anar fins a l'altre costat, vale? Pujo genolls a dalt, canvio, amunt i a baix, vale? Li pots anar donant una mica de velocitat i deixes que el teu maluc es vagi mobilitzant cap un costat, cap a l'altre. Vale. Una més. Sense braços. Vinga. A veure què tal se'ns dona això. Ah, bo. Pot ser que us mogueu de l'esterilla, el més normal del món. Segurament acabareu a un metre d'on estigueu. Bravo. Vale. I ja ens quedem al primer costat, vale? A la primera posició. Des d'aquí, el que haig de fer és, mantenint aquesta posició, pujo el maluc amunt, torna a baixar, exhala per ajudar-te amb la força, inhala per baixar, exhalo amunt, inhalo a baix, exhala, inhala. Ara, quan pugis a dalt, canvies la posició de les cames. Ai, torno a pujar amunt i rotes les teves cames, el teu fèmur, sobretot, per poder canviar-les de lloc. Amunt, a baix. Si et fa molt mal aquesta posició quan puges, col·loca't un coixinet i no ho notaràs tant. Jo sí que ho estic notant bastant ara, però no us deixaré aquí sols, tranquils. Amunt, a baix. Vinga, dues últimes. Pujo amunt, baixo a baix. I una més. Ep. Vale. Des d'aquí desfarem la posició i ens començarem estirant el terra. De panxa a terra. Aquí. Col·loco les mans a l'alçada del meu pit, vale? Una mica per sota, no passa res. En aquí. Des d'aquí, els colzes estan mirant cap a la direcció dels nostres peus i el cap estarà, el front estarà tocant el terra. Des d'aquí inhalo per pujar cap amunt, exhalo, inhala, puges una mica la mirada, però sempre la teva mirada seguirà en el terra, a la teva esterilla. No pugis molt, vale? Perquè si no estaràs fent massa extensió cervical i no cal. Cada vegada que pujo, hauries de notar com els colzes van a buscar els peus. Veieu que els meus colzes es mouen en direcció als peus? Molt bé. Vale. Ara, simplement estem fent extensió de columna. I direu, però què estàs fent si havies dit que havíem de fer estabilitat de columna, no? Doncs pues ara va. Ens quedem a dalt. Estabilitat de columna amb extensions. Quedem en aquesta posició i el que faig és estiro colzes mantenint aquesta fe a la meva columna i ara flexiono els colzes, vas baixant a poc. Inhala i mantens aquesta extensió. Exhalo per baixar. Inhalo. Exhalo, baixa. Una altra cosa que hauríeu de fixar-vos és que les espatlles no estan relaxades. Les espatlles estan buscant el sostre, també. Inhalo, exhalo. Inhala amunt. Exhala, baixa. I una més. Inhala amunt. Exhala i baixa. Bravo. Ara col·loques el front al terra una altra vegada i ara els braços aniran al costat del cos. Des d'aquí, el que fas és el mateix que hem fet abans,
Pujeu una mica la mirada, inhalant, exhala per baixar. Inhala, extensió de columna, exhalo, vas. Cuidado en no fer hiperextensió cervical, eh? Aquesta posició mai. Exhalo. Inhala amunt, exhala per baixar. Inhala, exhala. A la següent, ens quedarem a dalt. Aguanto aquesta posició. Ara, les mans separades del terra, al costat del cos, enlairades, no estan en el terra, i comença a inhalar i exhalar, com hem fet a l'exercici d'abans. Inhala i exhala seguit, eh? 5 vegades seguides. Intenta mantenir la columna a la mateixa posició. No baixa per res. I el cap intenta que no es mogui, tampoc. Inhalo 5 vegades. Exhalo 5. Últimes 10. I puc relaxar. Vale. Porto el pes, ep, enrere amb els meus talons, descanso en aquesta posició, aprofito per tornar a l'aigua, però us podeu quedar relaxats, ja, aquí. Vale. Ara, des d'aquesta posició anirem a la quadrupèdia. Tornes a alinear les mans amb les teves espatlles, els genolls, amb el teu maluc, eh? I ara anem a fer un exercici més de treball dels teus abdominals, però intenteu no apretar amb els abdominals, vale? És un treball més intern. Col·locaràs les puntes dels peus en el terra, vale? Així ho veureu millor. I des d'aquí l'únic que faig és, amb els meus braços, vale? No estan les meves escàpules juntes, sinó que estan separades. Jo estic fent força contra el terra i pujo els genolls a un centímetre del terra. Intenteu no pujar amunt, si no, no notarem massa el treball. I aguanto aquí. Intentem no fer apnees, tampoc. Respirar com puguem. Vale, porta genolls a terra, descansa un moment. Fes una bona respiració. Som-hi una altra vegada. Amunt, genolls a dalt. Si pot ser, el més a prop del terra possible. I descanso. Ho farem una vegada més. Ja fa aire. Sant, tornem-hi. Som-hi. Inhala, exhala. No deixis de respirar. I una més. Vale. I descansa un moment. Vale, a poc a poc. Tornarem a col·locar la panxa en l'aire, estirats a terra. Vale. Amb els genolls flexionats, eh? Talons a prop del cos, que no estiguin massa lluny. Braços al costat del cos, també. I ara, començarem a fer ponts. Inhalo, quan estic a terra, i a l'exhalar, pujaré el maluc amunt. Inhalo el baixar, exhalo el pujar, inhala, exhala. Intenta cada vegada que pugis cap amunt que els genolls vagin en direcció als peus, vale? Veieu com et mobilitzen una mica els meus genolls? Que van cap endavant, vale? Exhalo, inhala. I el sacre anirà en direcció als peus. Què vull dir amb això? En vez de... Quan el sacre va en direcció dels peus, vol dir que estem com amagant el culet. Quan el sacre va en direcció al cap, estem com traient el cul, el cul en pompa, vale? Perquè ho entengueu millor. Llavors intenta amagar el culet, portar el sacre en direcció als peus. Inhala, exhala.
Inhalo. Exhalo. Una més. I em quedo dalt. Des d'aquí. A veure si així es veu bé. Intento estabilitzar el meu maluc, vale? Intentarem que no roti a un costat i a l'altre. I per fer això el que faràs és estir una cama. Flexiona la cama. Anem amb l'altra. Estira. Flexiona. Estiro amunt. Flexiona. Et pots ajudar per veure si se't mou el maluc de les teves mans, vale? Col·locar-les aquí a sobre i veuràs si et rota o no et rota. Jo us recomanaria que ho féssiu dos o tres vegades amb les mans i després amb les mans al terra, perquè us heu d'ajudar de la força als braços, també, per aguantar-vos. Molt bé. Ara, porto el maluc a terra, inhalo des de baix, exhalo, torno, pujo amunt, estiro una cama, elevo i baixo, elevo la cama i baixo. Sigues mantenint l'estabilitat del teu maluc. Una. Més. Flexiono el genoll. Porto el maluc a terra. Inhalo. Exhala per pujar. Porta el sacre en direcció als peus. Estira el genoll. Elevo amunt. Baixo. Eleva. I baixa. Segueix mantenint l'estabilitat. Sobretot del teu maluc. I una més. Flexiono genoll, baixo maluc. No s'ha acabat aquí. Inhalo, exhalo per pujar. Estira genoll, eleva amunt. Baixa, baixa. Molt bé. I una més. Un. Flexiono, maluc a terra. Inhala, exhalo per pujar. Estiro el genoll, eleva, baixo a baix, elevo amunt, baixo. Crec que en portem 4, així que l'última. Vale, flexiono cama, maluc a terra. Vale, descansem un moment. Ara, anem a fer una altra vegada el treball d'estabilitat del maluc. I el que farem és portar un genoll cap al terra i pujar cap amunt, vale? Baixo un genoll al terra i pujo amunt. Llavors, perquè ho veieu millor, el genoll contrari no es mobilitzarà. Intentem que es quedi en aquesta posició. Aquest genoll no es mou per res. Una bé. I us podeu ajudar també de les mans per veure si s'us mou o no s'us mou el maluc. Ai. Ara, en lloc de pensar que el genoll se'n va cap al costat, pensa que vols portar el lateral del peu en el terra. Vale? El lateral del peu que contacti amb el terra. Però seguim fent el mateix moviment. Vale? Molt bé. I una més. Vale. Anem amb l'altra cama. Des d'aquí baixo. Genoll a terra. Puja amunt. Genoll cap al costat. Amunt. I ves començant a pensar de portar més el peu al lateral de... que a l'inrevés, que portar el genoll a terra. Una més. Vale. Porto els dos genolls amunt. Ara, amb els dos genolls a la vegada, baixo els genolls a terra, cap amunt. Vale? Porto els peus al lateral i torno al centre. Seguim aquí. Que ara més relaxadets, eh? Estem ja...
Vale. Dues últimes repeticions. Una. Dues. Molt bé. Ara estiro les dues cames. I a poc m'aniré sentant. Vale, des d'aquí. Ara anem a fer un exercici. Tornem amb l'estabilitat de la nostra columna. Però aquest exercici serà no amb l'esquena neutra, sinó amb l'esquena arrodonida. Intentem mantenir sempre l'esquena arrodonida. És bastant divertit, aquest exercici. El que faré és portar les mans per sota dels genolls i els colzes una mica cap enfora, vale? I estic ben arrodonit, vale? Llavors, estira els braços, que t'ajuden a baixar cap a baix, i el pes del teu cos t'ajudarà a portar les cames cap al pit. Ara estiro els colzes i el pes de les cames t'ajuda a pujar amunt. Inhala, esquena neutra, exhalo i baixo arrodonint l'esquena. Mantingues aquesta esquena ben arrodonida. Molt bé. Inhalo, exhalo. I que els peus vagin a buscar el terra. Són els peus el que fan la força, eh? Els teus abdominals no fan gens de força. Exhala, relaxa'ls. Inhalo, porto el pes cap al pit. Exhalo. Amunt. Inhala. Exhala. Inhalo. Exhalo. Dues més. Exhalo. Inhalo. Exhala. Inhalo. Vale, ara les mans per davant dels genolls. Ara sí que en cap moment modificarem la posició de l'esquena. Si quedem rodonets tota l'estona. I el que haurem d'intentar fer és amb la inèrcia del nostre cos, vale? No hauríem de fer massa força, el que faig és caure rodonet, tornar a pujar amunt, caic rodonet a baix, torno a pujar amunt. Intentem, aneu fent, vosaltres, però intentem no recolzar-nos de la part cervical, sinó més de la part del nostre trapeci, o més de les dorsals, vale? Però res de cervicals. Tento mantenir arrodonit, amunt. Exhala per baixar, inhala per pujar. Exhala, inhala. Exhalo, inhala. Vale, ara intenta fer el mateix, però els peus no toquen el terra en cap moment. Quan pujo amunt, no toco amb els peus a terra. Ai. I mantinga sempre l'estabilitat de la teva columna en flexió. Alguns també notareu que el vostre maluc, cada vegada que pugeu, canvieu la posició del maluc. Intenteu que tampoc passi. Sempre a la mateixa posició. Exhala al baixar, inhala al pujar. Exhalo, inhala. Sou una piloteta ara, vale? Imagineu-vos que sou una pilota i que no canvieu la posició. Exhalo, inhalo. Ei! I una més. Vale. Molt bé. Ara, a poc ens anirem col·locant de peu. Fareu un moment que canvio la posició de la càmera perquè em pugueu veure millor. Ja estem a la recta final, eh? Noies i nois, a veure... Va, aquí. Más o menos. Vale. Intentem mantenir l'esquena neutra, vale? Sempre hi ha aquesta curva lumbar, és normal. I el que fem és, mantenint aquesta esquena recta, intentem elongar l'esquena. I ara, flexiono un genoll i porto les dues mans per sota d'aquest genoll. Des d'aquí el que faré és estiro el genoll, flexiono, estiro, flexiono. Llavors, els braços estaran fent força cap amunt i les cames estaran fent força cap a baix. Vale? Estem actius. Estira, flexiona. Jo no puc estirar del tot la cama,
per falta de flexibilitat. Però si podeu estirar-la, endavant. Molt bé. I segueix mantenint l'esquena neutra, eh? Que no variï. I ara no puc estirar més perquè em trobo la paret. Aneu fent. Vale. Ara, deixo anar una mà amb el mateix braç del costat de la cama. Faig rotació externa. Des d'aquí, el mateix. Estira, flexiona. Estiro amunt, flexiona. Intento mantenir l'esquena recta, eh? No estic aquí relaxat, eh? Esquena recta, estiro, flexiona. Dues últimes, una. Dues. Descanso. Anem amb l'altra cama. Flexiono. Porto els braços per sota. Elongació de l'esquena, eh? Intenta estar, mantenir-la recta, com si un fil us tirés de dalt, vale? Allargats. I des d'aquí estiro el genoll, flexiono. Estira, flexiona. Vale. Dues més. Estira, flexiona. Vale. Separo la mà. Rotació externa, el mateix. Estiro, epa, flexiono, estiro, flexiono. Epa. I una última. Vale, i descanso. Vale. Ara, la posició dels peus, epa, que no us ho he comentat abans. La distància hauria d'estar, com que no em podeu veure els peus, a una distància d'un puny, vale? Més o menys. Quatre dits, més o menys, vale? Que estigui a l'alçada del vostre maluc. I des d'aquí, amb l'esquena estable, vale? No canviem posicions a l'esquena, què faig és, em deixo anar endavant i una cama s'eleva. La contrària es pot estar una mica flexionada i els braços estaran morts. Aquí, torno a baixar, a pujar, exhalo. I inhalo. Jo no tinc massa espai. Ara sí que el tinc. Intento mantenir l'esquena ben recta. I si puc alinear la cama amb el meu cap, perfecte. Inhala. Exhala. Inhala. Segueix pensant en la teva columna, que no canviï. I una més. Exhala. Inhalo. Canvi de cama. Exhalo baix. Inhalo amunt. Exhala. Inhala. Epale. Molt bé. Exhala baix. Inhala. Dues últimes. Vale. Bravo! Ja estem a l'últim exercici. Entrellacem els braços, ai, les mans, i des d'aquí, jo em ficaré agenollat perquè em podeu veure, però us col·loqueu com esteu, eh? Intento portar els braços enrere, una mica d'extensió de columna, i nedant, a l'exhalar, porto els braços per davant, i arrodoneixo columna. Inhala. Exhalo. Inhalo amunt. Exhala. Vale, et col·loques en una posició neutra. Inhalo, porto els braços cap amunt. I a l'exhalar deixo anar. Vale. Inhalo. I exhalo. I ara, a poc, vas pujant, arrodonit, cap amunt. Oh, i ja estem per avui! Moltes gràcies a tots, espero que us hagi agradat molt la classe d'avui. El proper dimecres en farem una altra, canviarem els objectius. Com us recordo, i ja ho haureu vist, que hem fet estabilitat de columna i de maluc. I el pròxim dia canviarem una mica, d'acord? ¿Vale?
Sí, sí, tinc els isquios molt curts, ho sé, ho sé. Apa, moltes gràcies a tots. Fins la pròxima. Adéu, adéu.